I a poc més de 15 dies per Nadal, els mercats veuen com s'intensifiquen les compres. De fet, molta clientela, segurament la més previsora, ja compra, depèn de quin producte abans no arribi l'alça de preus. Per comprovar-ho, hem visitat avui el mercat del centre de Vilanova i la Geltrú, que enmig de dos festius presentava un bon aspecte de públic. Tot plegat també en un context econòmic encara molt marcat per la inflació i que fa que molts compradors es mirin abans la butxaca. Els mercats com aquest del centre de Vilanova ja s'hi respira fa dies ambient de Nadal. Els paradistes noten com s'intensifiquen les compres de productes de cara a aquestes festes, amb una dinàmica que és l'habitual del mes de desembre a mesura que s'acosten els dies forts. De fet, la majoria ho fa amb força previsió, abans no arribi l'alça de preus, per congelar de cara a les dates més assenyalades, on més es nota a les peixateries. El que tenen por de que pugi, que és el normal que puja sempre, el lluç, el rap, la gamba, l'escamarlat, i les compres de el que és viu, almeja, musclo, closca, tot el que es menja viu pues serà pels últims dies. Però tot el que poden mirar de congelar, pues miren perquè ja ho saben de cada any. I nosaltres els meus clients ja li anem dient, si ho podeu adelantar-ho, perquè quan vingui mal temps també les barques pescaran menys, llavors pujarà encara més el preu i bueno, de moment va pujant, no va pujant molt, però va pujant a poc, però de cada setmana que ve l'altra, quan vingui una miqueta mal temps, pues tot pujarà. Sí, sempre ho fem, cada any una mica, sí. Tot el que es pot posar al congelador, la veritat és que va pujant, sí. Ara mateix el rap estaven comentant que hi havia posat 3 euros, en diferència la setmana passada. Algú s'estalvia, sí. És Nadal, però veus que els hi costa, eh? Vull dir, la gent no està bé, eh? Vull dir, en general, eh? Abans anava a comprar amb més alegria. Ara es van mirant, vols dir que pujarà, vols dir que si vinc la setmana que ve estarà una miqueta més bé de preu, entre setmana... Costa, els hi costa, pobrets, i fa cosa perquè dius, hòstia, vull dir, és que ni no ho poden fer ni per les festes, però bueno, en general anem fent. També a la carn han notat com aquests dies s'intensifiquen les compres. Des del sector, però, diuen que aquí no hi ha un augment significatiu de preus coincidint amb Nadal. No hi ha tanta tradició congelar. El que passa que cada cop sí que no volen fer cues i llavors volen congelar per això, no? Sí, de moment encara està assequible dintre del que... O sigui, que encara està bastant igual a l'any passat. Per Nadal, la veritat, tothom vol la cosa que sigui bona, un pagès bo, els ànecs, i llavors no importa gastar-se una miqueta. Però com cada any, més o menys està igual, eh? Vull dir que no hi ha molta diferència. L'increment generalitzat de preus no és d'ara i la clientela ja fa molt que ho ha notat a l'hora de fer les seves compres. Segurament pensa molt més ara el producte a comprar i la quantitat que fa un temps enrere. Abans en gastava 50 euros, ara te'n gastes 70. Amb el que puguis comprar, igual normal del fi de setmana o el que sigui. Sí, és caríssim. Està tot, el peix ja intocable. I tot, és que és tot. L'augment de preus és una realitat. No sé si és l'any passat, el Nadal o l'altre, que em vaig donar compte que tot estava pujant molt. I sí, és veritat, això tindria que intentar frenar-ho, eh? Miro els preus i, clar, et fas un pressupost per Nadal, perquè si no, llavors pues, potser compres coses més senzilles, no? Des de mercats com aquest, els paradistes també posen en valor el seu producte de qualitat i de proximitat i un tracte que és molt diferent del que es pot trobar en altres establiments. Podem donar consells de com cuinar-ho, com fer-ho, amb un pollastre per quantes persones... És l'assessorament dia a dia i del tracte de tu a tu, que això és de generació en generació que anem fent tot això. Llavors, clar, ja sabem del que parlem i podem assessorar molt bé. Llavors, és la confiança, també, i ajudar, sobretot a les generacions noves, a intentar ajudar-los una mica. Els paradistes tenen clar que les accions de dinamització són importants de cara a la seva activitat i tampoc passen per alt les dificultats que a vegades tenen els clients per arribar al mercat en cotxe.